Nosaltres fa estona ja que hem començat a fer això, eh? Sí, fa un temps. No som molt professionals, però bé, som... Res, provant de contar un poc la música popular d'aquí. I també de mantenir un poc la tradició. Què? Fem un altre tema? No, m'agrada sempre tocar el ximbom. Sí. Ah, sempre. Sí. Sí, és el que li agrada. El ximbom de... Sempre fa el mateix ximbom. Els penis. Poliçó. De fer un altre tema, així, dues veus. Vinga. Vinga. Quin feim? Feim el de llaurar. Vinga. Qui entra primer, tu? Ho fa un poc més baix. Sí. Sol que s'ha tocat sempre. Son pare també era bon cantador. Fa el salsia. Massa conegut, se ve, massa bona. No va arribar així a tenir com bé, corregim. No va arribar a tenir contracte discogràfic ni res, perquè aquí han d'anar... No tinc un metgeur, no. Han d'anar a la ciutat, clar, nosaltres ja, internet... Sí. T'ho pots fer tu mateix. Veus això, quan te comença a jugar un poc la mà, ja no sona. Un poc més d'aigua. Ja torna a sonar. Ha vist ara. I res, sí. Ara tenim més recursos per fer totes aquestes coses. Sí, no. Un temps, n'hi havia un parell que cantaven i... Els feien anar fora, tot de ser verbenes, tot ser verbenes, els enviaven a cantar. No és bé? Sí. Idò. I ara amb un poc de Twitter i això, fem un poc de propaganda, ja mos coneixen per tot. Twitter, Facebook... Mos podeu seguir, ja vos posarem a... Ara vos surt aquí. Sí.
Twitter i Facebook, Gmail. Sí, tenim email. Ara la pàgina web l'estan muntant, encara no està acabada de arreglar, però bé. Ja. Són dos hores d'aquí i clar, jo són xerim, jo tot sé xin bomba, però no té garra, veus, això. Ara m'esté a garra. Sí, però si surt no funciona. Amb aixut, no funciona. I això és la pell de ca, i la canya, que no és bona. I la xin bomba ja no sona perquè té la pell de ca i la canya que no és bona. I fa, bé, és un ritme típic d'aquí. Sola.